Juanet TikToker, vivència del Barça 3 a la Alavés 1. Tornem a vindre a casa, tornem al Camp Nou, Barça Alavés. I una altra vivència, Juanet TikToker, per l'escut que porto al car. I hi ha mosaic espectacular. Ahí mireu, el mosaic, a l'hora d'eixir els jugadors. Històric, sempre que juga el Barça al Camp Nou, perquè això és el nou Camp Nou, història viva del futbol, història viva del millor estadi del món. Gol! Gol! Marca Lamine Yamal! Gol del Barça! Gol de Lamine Yamal, el primer històric, així, al Camp Nou, marca Lamine Yamal, el primer gol al Camp Nou. Ara una història viva del futbol, Juanet TikToker estava per contar-ho. Minut 10 i la gent... Peligro, pita l'àrbit. Minut 10 i la gent canta Messi. Minut 10 i la gent... Messi, el millor jugador de tots els temps. Ha sigut el Barça. Minut 10 i la gent canta Messi. Barça i Messi. Gol! Gol del Barça! Gol de Dani Olmo! Gran jugada de Rafinha! Gol del Barça! Olmo! Gol! Barça! Gol de Dani Olmo! Per avançar al marcador, per a fer història al Camp Nou, Barça 2, Alavés 1, marca Don Daniel Olmo. Juanet TikToker, estem al Camp Nou, ven el Barça 2, Alavés 1. Primera part on el Barça ha començat perdent en un desajust que ha tingut la primera jugada al minut 1 i en un córner l'Alavés marcava el 0. Però el Barça, reacció ràpida, la fliqui flaca, fliqui apretes flaca, ataques i ràpidament el Barça ha remuntat el partit. Un crac, Koundé per a Cubarsí, i el Barça dorm el partit. Baló per a Pedri, ahí hi ha màgia, este inventa. 1, 2, 3, això és màgia, això és Pedri. Buah, que barbaritat, si és que està pagant l'entrar només veure este tio. Filtra el... Trau-la en curt, nosaltres volem la pilota, nosaltres juguem des d'ací, des de la defensa, eso és, en curt. Perfecte. A veure què passa aquí. Lamine Yamal ja està, després del partit que ha fet, està pensant en anar-se'n a veure un concert de Anuel o una coleta d'estes, perquè ha fet bon partit Lamine Yamal, ha fet el seu golet i ja té el fin de setmana fet. Ah, que sí, Lamine. Sí, vale. Tenim un home. Barça! Vamos! Per sentenciat, per guanyar el partit definitivament, Barça 3, Alavés 1. Dani Olmo! Gol del Barça, gol per a la història, el dia del 126 aniversari del Camp Nou. Així, al nou Camp Nou, Juanet TikToker present, ven la victòria del Barça per 3-1. Marca el tercer el Barça, Barça 3, Alavés 1. Para bien o para mal, Lamine Yamal. Ahí el tenim. I el Barça guanya 3-1 amb un golejador, Dani Olmo, amb els 2 gols d'Olmo I com no, el Barça 3, Alavés 1. S'avançava l'Alavés en el marcador
però el Barça li pegava la volta. El primer gol, i empatava el partit, Lamine Yamal, perquè és el primer gol en el nou Camp Nou de Lamine Yamal. Un dia històric, el Barça celebrava el 126 aniversari i Lamine Yamal, la nova joia del futbol, marcava el seu primer gol en el millor estadi del món, el Camp Nou. Barça 3, Alavés 1, dia històric on el Barça ha fet un partit de Lliga, de guanyar i de remuntar.